Conseller. El Tribunal d'Apel·lació de Brussel·les ha denegat l'euroordre de detenció emesa pel Tribunal Suprem espanyol contra Lluís Puig i confirma d'aquesta manera la sentència que ja va emetre el Tribunal de Primera Instància belga el mes d'agost. Aquest és el tercer rebuig a una euroordre de detenció de l'exconseller Terrassenc. En aquesta última ocasió, el Tribunal belga torna a argumentar que el Tribunal Suprem no és l'autoritat judicial competent per jutjar Puig i afegeix que no veu garantida la seva presumpció d'innocència si l'exconseller és extradit a Espanya. La decisió encara no és ferma perquè la Fiscalia belga encara pot recórrer al Tribunal de Cassació, però la defensa de Puig es mostra optimista argumentant que aquest pas acostuma a ser un tràmit formal. La resolució final podria arribar en qüestió de dies.